petit. De tan petit que era, no aixecava tres dits d'en terra. La seva mare, cansada de passar pena per ell, va decidir preparar-li sopes i més sopes perquè en Patufot se les menjàs totes i tornàs gran. En Patufot, cullera rere cullera, se les va menjar totes i va començar a créixer i a créixer fins que va ser més alt que els arbres. Els pares, tots contents, varen decidir que a partir d'ara el seu fill es diria Patufot. Dia la mare el va enviar al poble a comprar un sac de safrà. I dit i fet, en Patufot va agafar un cèntim i va partir cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del cap cot. Patim, patam, patum, vigilau amb en Patufot. Quan va arribar al poble, cantava més fort per a que tothom apartés a temps per no ser esclafats amb la seva espardanyota. Botiga, com que no podia entrar per la porta de gran que era, va aixecar la teulada i va dir: bon dia, senyor botiguer, que em donaria un sac de safrà, per favor? Però el botiguer no el veia per enlloc, i mirava i mirava, però tot arreu, fins que va veure aquell espardanyot i li va donar el sac de safrà. Quan en Patufot el va tenir, va donar el cèntim al botiguer i va partir cap a casa cantant. Patim, patam, patum, homes i dones del cap cot. Patim, patam, patum, vigilau amb en Patufot. Un altre dia la mare el va enviar a dur el dinar al pare, que feia feina a fora vila. De sobte va començar a ploure, pots i barrals, i fer llamps i trons. De gran que era, no es podia resguardar el lloc, així que es va geure a un camp ple de cols. Esperant que acabés la tormenta, li va venir molta gana. I, com que justament per allà hi passava un bou, se'l va menjar tot sencer. Després va quedar dormit com un tronc. Mentrestant, els pares del bou, com que no tornava a casa, el van sortir a cercar, però no va ser fins que la pluja va aturar que el van sentir que deia: som a la panxa d'en Patufot, on no hi neva ni hi plou. Quan en Patufot faci un petarrot, sortiré de tort. Així va ser com els pares del bou varen donar totes les cols d'aquell camp a en Patufot, que se les va menjar totes, sense mossegar. Quan ja no va poder més, va fer un petant gros que el bou va sortir disparat. Va ser com els pares d'en Patufot varen decidir que ja no volien que el seu fill fos gran i fort. Varen omplir totes les olles i olletes amb aigua calenta. Després el pare va pujar al terrat i les va anar tirant totes damunt d'en Patufot fins que va tornar petit com havia estat sempre. A partir d'aquell dia, en Patufot anava per tot cantant, ara sí, aquesta cançó. Patim, patam, patum, homes i dones del cap dret. Patim, patam, patum, no trepitgeu en Patufot.